molt seriosament la incontinència fecal. Som tot un equip de professionals, un equip multidisciplinar, és a dir, equips de diferents professionals de diferents estaments i diferents especialitats, inclús l'atenció primària, que estem dedicats a la incontinència. Ja fa gairebé 10 anys que ens hi dediquem i en aquest temps hem tractat més de 500 persones i estem molt satisfets, donat que hem pogut aconseguir millorar la qualitat de vida en gairebé el 70% de les persones que han confiat en nosaltres, i això ens esperona a continuar. Cal un bon diagnòstic etiopatogènic, és a dir, classificar bé el tipus de la incontinència. No tothom tindrà el mateix origen, la causa ni la mateixa severitat. Tenim les eines, tenim la tecnologia, i això serà molt important de cara a dissenyar un bon tractament específic per a cada cas. A part de millorar els hàbits defecatoris i la dieta, que és fonamental, podem oferir un programa integral de rehabilitació solpelvià mitjançant tècniques de biofeedback o de neuroestimulació del tibial posterior. És veritat, en algun cas serà necessària la cirurgia, però ja no us haureu de desplaçar a Barcelona per segons quines tècniques, com per exemple l'estimulació d'arrels sacres o els implants protèsics anals. Estem amb vosaltres, estem per vosaltres. Veniu i expliqueu-nos el vostre problema. La incontinencia fecal es pot curar, no es quedi a casa. Aquí estamos para ayudarte, no lo dudes. La incontinència es pot tractar. Surt de casa, no tinguis vergonya. Estem per ajudar-te. No et quedis a casa, no tinguis vergonya, et podem ajudar, consulta'ns. La incontinència es pot curar, no et quedis a casa. Vine. Som un gran equip i estem aquí per ajudar-te. Lluitem contra la incontinència, ens tindreu sempre al nostre costat. No t'amaguis a casa, som un equip per ajudar-te, contacta amb nosaltres.